Bé, com ja ha explicat el Sergio Fernández, no complim per una banda estabilitat pressupostària, però com que aquesta regla està en suspens i sí que complim tota la resta de preceptes i regles, no cal que adoptem mesures. Sí que el que volíem comentar és que han augmentat en 4 milions el romanent de tresoreria, tot i tenint en compte que venim d'un any on l'afectació de la pandèmia és més que evident, que s'han hagut de destinar molts recursos en forma directa i indirecta, tant per actuacions de seguretat, neteja per Covid, com també per pal·liar-ne els efectes socials i econòmics amb ajudes als sectors més afectats. Per tant, hi ha hagut una contingència molt gran per part d'aquest Ajuntament i esperem també durant aquest any i ja que estan temporalment les regles de despesa, de regles fiscals de dèficit i la regla de despesa estan en suspens, que puguem aplicar aquest romanent amb el que se'ns permeti la llei per realment continuar ajudant a pal·liar aquests efectes de la Covid al teixit econòmic i social que més ho necessiti de la ciutat. Gràcies.